la possibilitat que aquesta Mobile Week ens ofereix de tenir nens i nenes, el nostre jovent, gent gran també, a tallers a tots els districtes, no? Pensant els grans reptes que planteja la robòtica, la intel·ligència artificial, el disseny de videojocs, és una cosa absolutament extraordinària per la ciutat, que és també una garantia d'igualtat d'oportunitats, que és un altre missatge molt important. El progrés tecnològic, el progrés científic, ha d'estar connectat amb tots els districtes perquè és una garantia d'igualtat d'oportunitats.